Bon dia, Euskitimers! On som avui? A Tarragona, aquí davant del Club de Tenis Tarragona, amb les bicicletes preparades. Mira, Dani, full equip, ja et pots treure la diadema aquesta, tindràs una calor? Sí, no? Sí. I avui estem aquí per fer reconeixement de l'Ultra Trail de Tarragona Gravel. Primera vegada, primera edició. Anem a veure, acabar de reconèixer el circuit, ja el tenim bastant apamat, i avui ja li donarem hola coi definitiu. I res, acabem de fer els preparatius, horari de ministre, les 12 quasi bé, i ja pararem a dinar-ho. Avui no esmorzem, sinó que ja directament dinarem. Pam! Mare meva, us aviso ja, al primer tram, vingueu descansats de casa, perquè fa pujada. Quilòmetre 3, avituallament. Sí, el bo és que hi ha font aquí dalt, Pinta magneto guapa que porto. No, hi ha avituallament de cursa, O sigui, hi ha avituallament aquí. Bueno, fantàstic. Quilòmetre 3, avituallament. Estem aquí al pont de l'autopista i seguim. Però vaja rampetes, Cuidadín. Madre mía. Bueno, baixadeta divertida, superguapa, com m'agrada. I no vaig de cap manera, Flipes el xaval que tenim aquí al mig. Mas del Sorder, si no m'equivoco. Ho estàvem dient així amb el Dani. Ve just després d'una pujadeta un pèl tècnica, que es fa. De moment tot és ciclable, però estem investigant. Sempre mirant el GPS, Google Maps, i no puc on vingui. I el Filip, tio, hombre track, tio. Recursos inhumans. Clar, jo estava aquí, hòstia, que és un bon lloc per venir a fotre raves i tal, ho comentàvem amb el Dani. Però tenim el camp de golf al costat, Sortida del forat número 13. Les blanques, les del promocional, John Ram, tio. Jo la toco aquí i no arribo ni a les... CB Ballesteros, tio, jo soc de CB Ballesteros. No arribo ni a la sortida d'amateurs, o sigui, des del... D'aquí no arribes a l'altra sortida. Un dia hem d'anar a jugar a golf, Dani, que ho tenim pendent, i fa molt que no hi vaig, i una cosa que m'agradava molt, De fet, aquests forats d'aquí van, que no ve ni Déu, el podem vindre a fer per la cara. Podem venir aquí a jugar una tarda, així com aquell qui no vol la cosa. Bueno, vaya dia més loco, tio. A 20 graus estem, Suant, el Dani va full hivern i podíem anar de curt. Se'ns en va el món a la merda. El Dani està parlant per el trucat de la ràdio. Ja veus, ja l'he dit. Estàs segur que hem d'anar per aquí? És que... Sí, és que ja ho dic, sí, ja m'ho conec tot això. I la pella jugant a golf. ¡Que me mato! Bany! Bueno, aquí hi ha hagut un apurillo. Volem posar la càmera dins la bossa i quasi que surto volant, Risky Sport, això de fer de youtuber. Aquí m'acostumo a venir massa, però he de reconèixer que aquesta zona m'encanta. Sobretot quan baixa, que hi ha ratets que vas pujant, que són pujadetes una mica dures, però és que aquests senderonillos són tot guapos, aquests senderonets, Dani? No, guai, has de reconèixer, però perquè com no, te'n vas al dentista directe. Al dentista directe. Però són molt guais, tio, són molt juganers. No són difícils, però has d'anar buscant la traçada bona i que van superbé per aprendre a anar en bicicleta. I quin dia més espectacular. Espectacular. Clar, i aquí vas a Sant Simplici. Aquí pujaran els de running, pugen per aquí a Sant Simplici, i els de gravel... Tirarem recte. Perquè no es pot pujar a Sant Simplici, gravel, pots fer pot, no? Bueno, no caldria tampoc. No, però no es pot baixar, és la putada. Ja. Pues bueno. Zona de Tarragona Discovery, tio. Per això us ho recomanem. Gent, Tarragona, territori desconegut pel públic gravel i que us fareu pols. Mira que xulo. Pam! Aquí estem al Mèdol, a Pedrera Romana. Mireu, mireu, mireu. Sabeu d'on treien les pedres per fer el pont del Diable,
Pues xaval, aquí. Coses, tio, els romans eren uns màquines. Ai. Simplement espectacular. Estoy anonadado. Es m'ha perdut. Pedres i pedres. Hem retallat un tros. Venia una pujada molt xunga, d'orilla, i el Dani ja s'ho coneix bé, allò. Diu, no, el tirem rectes, que clar, se'ns està fent tard. Perquè anem parant, mirem opcions, si per aquí o per allà. Bueno, el que s'ha de fer, no? En dies de scouting, i el Dani s'ha matat. I això, i anem lents. I, hòstia, aquesta pujada és de gravel, i bueno, hi ha algun ratet també hem caminat, que hi ha alguna pujadeta xungui. Anem aquí al costat de l'autopista, pels motivats d'aquest track que sortirà a la sortida d'avui. No és el track de l'Ultra de Tarragona Gravel. És el track que estem fent nosaltres per comprovar trams que no sabíem del tot si enciclables o no enciclables i com està el pati. Quedeu avisats, que ja sabeu que el tema dels tracks hi ha gent que és una miqueta intensa. Avituallament 2-9 de Gaià, poble boniquet, que l'estan arreglant i l'estan deixant ben xulo. Bueno, ara ja em sembla que toca pit stop, Farem el nostre avituallament 1, perquè jo tinc una gana que m'aixeca, tio. M'he menjat la mica de kebab que em va quedar ahir del sopar i el tinc als peus ja. Senyor, que ens atropellen. Bueno, va, al casal de la Nou de Gaià. Vámonos. Aquí. Ens donaran dinar. Espero que sí. Princesa, ¿estás comiendo? Mare meva, quin dinar més bo a la cooperativa. Ara, arrencar ara. Posar-me la gorra mullada, el casco suat. Fa mandra. Però bueno, va. Només ens queden 20 quilòmetres per fer el bucle aquest i després ja veiem si retallem o què. Però ara sí que és rato de veritat. El lío. Aquí. Ragonets xulos. De la pujadeta. 3 quilòmetres de pujada, ja estem arribant al final. Però què, xulo, Tarragonès, a tocar del Baix Penedès. Hòstia, ara estic molt cansat, Ara ja Gran Prix de la muntanya, Ja. Bueno, hem arribat a la Mola, airet guapo, 3 quilòmetres de pujada, punt més alt de tota la ruta, i mireu, el Montmell al fons, i ja anirem reculant. Dani, aquí què? Aquí avituallament de més amunt, aquí la Mola, aquí els que fan a peu marxen per allà i els gravel que vagi nosaltres. Anem a veure què. Hòstia, per aquesta zona no havia estat i mola, Mireu, aquí quin canvi de vegetació. Veieu canvis constants de vegetació, de paisatge, de terreny. Ara pujo, ara baixo, una mica més tècnic, una mica menys. Senderonet, pista. No us defraudarà, no. Jo crec que esteu tardant, Esteu tardant perquè valdrà molt la pena. I us estem preparant sorpresetes xules, xules. Ahí ho dejo. Com mola la toma aquesta. Som unos friki! Està tot guapo. Senderonillo que està sent molt divertit. Una mica tècnic, però super guapo. Discovery total, tio. Discovery total, tio. Discovery. Discovery. I like.
M'està agradant molt. Pedres, pedres, veniu a mi, que es poseu aquí al camí. Ui, aquí, Rock Garden, Uah. Passo. Si el Dani li vol tirar, jo el gravo. Tira-li, Felip, que tots tria el cint. Dani era una màquina de fer triar el tio. Mira, mira, mira. Tienen tanta clase, tio. És que és una màquina. Tiqui-taca, tiqui-taca. Merda, aquí. M'he cagat, tio. M'he cagat. M'he cagat. Quasi que em mato 3 vegades. Vinga, va. Ens estem trobant tot de construccions estranyes. Què, Pou? A veure, entre les ulleres que coneguin. Sí. No, però està ple de punt. Ai, merda, jo tinc un aquí, no. Hola. Mira, un iPhone. No és conya, mira, mira, mira. El veus o no? Sí, pues... És un iPhone? No. Això va ser d'algú. No, és una caixa, és una No hi caixa. ha aigua. Ja m'he emocionat, Sí. No, que entrava, Bueno, una mica de climbing per aquí. Hem vist coses molt raretes, I dius, hòstia, d'aquí és això, és igual, millor no saber-ho. Perquè pots comptar el que hi va allà. Jo que havia com unes branques així amb punxa pintada, amb les puntes pintades. El que passa és que et surti un pau amb una puta escopeta... I que no vagi amb una bata blanca, saps? I una serra elèctrica, tio. Hala. Bueno, ara aquesta baixadeta que hem fet per aquí, divertida perquè pedretes, Superxules. Recomanables que vingueu. Porteu la pressió de les rodes al tot lloc que toca, líquid de túberes, sobretot si aneu en càmera molt al tanto, i porteu recanvis, perquè és fàcil de fotre un pum, un llantasso aquí si no es va en compte, i al palco. El bo que aquí a prop tenim civilització, però s'ha d'aguantar, s'ha de conservar la mecànica. I el Dani diu que ha pinxat algo li ha passat. Moment guapo, mireu, mireu, quin pas. On vas? Ah, vale, vale. Que guapo. Passar per aquí al mig. Hi ha un munt de masos i masets, però masos serios, no allò una merda de xabola, no. Això era l'època d'esplendor. Poca broma. Això té pinta de capella, d'església i tot. I què? Ostres, quina pena que estigui tot això abandonat. I guau, és un set guapo, Al final, sortit tard i se'ns farà tard. Però el sunset està que flipes. Va, seguim. Què? Scooby-Doo i aquí. Ara, llum de dia, tiraríeu, D'aquí mitja hora, aquí no passem, No, menys mal, veig molts putos magnetos, o sigui... No, ja, però és que avui... No, sí, bikepacking, llargadura, no sé què, sortim sense llum, som retrasadíssims. Avui molt de retras, O sigui, no ens podem encara. Vale, molt bé. Game over, tio. Estaven en el dia massa bé. No podia ser. És que som supermagnetos. Som molt rucs, tio. Som molt rucs, tio. I sensors Garmin, rellotges de 400 pavos, són filipolles. Sí, és que I no prenem llum, queda una hora de llum, no podrem acabar la ruta, haurem de tornar un altre dia, que som retrats. Sí, és que... I sembla mentida que ens dediquem a això, És que a més dius, no, és la primera vegada. No te creo, loco. Mira! Ole! Hola, hola. Bikepacker i a més amb motor. Ja, pantalla final. Adéu, capo. Sí, que estos són de Prenafeta, els dos. Handbike amb motor. Què? Els guiris ne saben, tio. Nosaltres som uns pargueles. Mira, el Dani va tot sullat. S'ha fotut una hòstia. Professional, tio? Mira, ahir justament ho parlàvem. De la seguretat, sobretot a les curses i de més. Al mig de la Pobla Montornès. Anàvem a 15 per hora perquè estàvem dins del poble, anàvem fent la curva i de cop i volta sento BUM! I què s'ha passat? Pues el Dani s'ha enganxat amb una xarxa d'aquestes d'una de les obres, que era blanqueta, molt fineta, a quadradet, se li ha enganxat a la maneta i per terra. Imagineu-se això amb un pelotón de motivats a fondo. Per entendre el que estic dient, heu d'escoltar el podcast, tercer episodi de Sobre Rodes. Pam. Què? No ho sé. Sense comentar, estem veient coses molt estranyes. Què? Aquí apunta.
a la conquista. Moment final del dia, Quina xulada, tu. Si és que no cal anar a pedra pel cul, No cal anar a gastar, no, Dani? No cal. Al costat de casa tenim coses superguais. Tornem a estar a la Nou de Gaià, que és on hem començat el bucle, ja l'hem acabat, superguai. Ens ha agradat moltíssim i no defraudarà, aquesta Ultra Trail de Tarragona. Gravel. Us agradarà un rato. Us deixo un codi a sota a la descripció perquè pugueu apuntar-vos amb un petit descompte. No li digueu al Dani, que si no, després me diu que gasto molt. Quina banda sonora dels Pets triomfaria, Cap al vespre és quan estàs com a cansat i no saps el que fer i et quedes fixat i et trobes molt sol, el soroll s'esvaeix i mires al carrer i no hi ha gaire gent. Mira, aquí vindran els de Gravel, vindran d'aquí. Cap allà estem a Ferran. Ferran, Castell de Ferran, què? Flipeu o no? Patrimoni guapo Camp de Tarragona, tu. I que som tontos, tio, sense llums. Si és que és de ser inútils, Bueno, aprofitem fins a l'últim moment. Aprofitem fins a l'últim moment. Aquí hem de reconèixer el drac. D'aquí a Ferran, cap a les urbanitzacions d'aquestes que tenim per aquí a la vora. La pedrera del Mèdol. Sí, ara anem cap allà, és veritat. Bueno, seguimos. Ai, quins instants ens regala la vida. I que bonic és viure'ls i gaudir-los. Gaudir-los. Aquí, arribant a la Torre dels Escipions del segle I després de Crist. Què? Com us quedeu? I encara s'aguanta, Això no és pla dur. A veure, si us ho ensenyo. Porto una rebollida ja, que ja en tinc prou, Game over. Mira, mira. Segle I després de Crist. Suma-li anys, El millor de la Ultra Tarragona és l'arribada aquesta a la platja. Espectacular, Mireu i disfruteu perquè és èpic. Poder arribar així a la platja a Tarragona, què me'n dieu? Amb aquesta llum de fons, busqueu, que no ho trobareu. Èpics, increïbles, inolvidables. És que sabia que ho forçaria. Sabia que ho forçaria. Vinga, Felip! Ai. Ei. Bueno, tu. Ai, espera, aquí tenim llum. Tancarem el vídeo aquí, va. Espera, Felip. Cuidado, Apurant, Apurant al límit, amb l'últim raig de sol. Però jo personalment, Dani, estic supercontent, feliç, perquè m'ha molat molt. Queda un recorregut molt ben variat. Sí. 60K al 35, no, 57, 58. Sí, por ahí. Variat, exigent. Sí, trams. Però una barbaritat, o sigui, apte per tothom. Tècnicament algun tram tècnic, alguna trialera, algun tram de tot. Però bueno, al final també podem baixar de la bici, que també es pot baixar i no passa res. I res, en aquesta última estoneta aquí a la platja ha sigut ja el regal que ens faltava. Regal de tio. Superguapo. I res, família, 24 de febrer. 24 de febrer, UTTGN.cat. Trobareu inscripcions, us deixo un link. Un codi a sota amb un link. Us deixo un link a això. Un codi de descompte i proveu, val la pena Tarragona. I us sereu tots molt benvinguts i benvingudes. Vale, família? Comentari, like, subscriviu-vos
que fa molts dies que estic encallat als 1330 i... Vinga, va. 1, 2, 3... Pam!